En aquesta presentació parlarem de la reproducció. I què creieu que és la reproducció? És difícil, Doncs mireu, us en faré 5 cèntims. La reproducció és el procés que s'encarrega de que tots els éssers vius, animals, humans i plantes, puguin tenir descendents, és a dir, fills i filles, que s'assemblin a ells i a elles. Sí? Mireu. Aquí us preguntareu, i això què és? Doncs són embrions. I què és un embrió? Tampoc és fàcil. Doncs mireu, els embrions és el començament, és l'inici de la vida. Quan es comença a desenvolupar un ésser viu mentre es troba a la panxa de la mare o a l'ou. D'acord? A veure de qui són. Mireu, aquest és un peix, aquest és un amfibi, podria ser una sargantana, aquest és un rèptil, podria ser un camaleó o una iguana, aquest és un ocell i aquest és un humà. Si us hi fixeu, en aquest trosset d'imatge tots s'assemblen molt. No creieu? Però veieu, mireu, fixeu-vos. Aquí cadascú ja va prenent la seva forma i aquí ja no s'assemblen. És a mida que passen les setmanes que es comencen a veure les diferències. Però recordeu que al principi, quan es comença a formar la vida, tots ens assemblem moltíssim. Voleu veure més imatges interessants? A veure què trobem aquí. Mamífers. Els mamífers on són? On es formen? Exacte, a la panxa de les seves mares. A veure qui surt. Uau, mireu, un humà petitó. Un nen o una nena a la panxa de la seva mare. Qui més sortirà aquí? A veure... Un dofí. També està a la panxa de la seva mare. Veieu? A veure qui més trobem. Mireu, quin gosset més maco! Que també és mamífer i està a la panxa de la mare. I aquí? Un elefant. Tots aquests que hem vist són mamífers. A veure què podem veure a continuació. Au. Qui sortirà aquí? D'on neixen les aus? Molt bé, dels ous. Mireu, un pingüí. El bec, els ulls, els peuets. I qui més podem veure aquí? A veure. Un peix. D'on neixen els peixos? També dels ous. Qui hi haurà aquí? Un tauró. Heu vist? Està dins de la seva bossa, del seu ou, esperant acabar de créixer per poder néixer i començar a viure. I qui ens falta aquí? Quin ésser viu ens falta? Les plantes. Mireu. Com ja hem vist, les plantes neixen d'una llavor. Veieu? Surt una planta. I quan els hi neix
quan els hi creix la flor, veieu la flor? Els insectes agafen el nèctar i van d'una flor a l'altra, fent la pol·linització. I és gràcies a aquest procés que es forma el fruit. Veieu el fruit? Dins de cada fruit hi ha llavors que cauran a terra i permetran tornar-se a formar una nova planta. Us ha semblat interessant? En parlem una estona més? Vinga, va!